Des de 1980, que va tindre lloc a Sueca la primera edició, aquest esdeveniment es ve celebrant normalment cada 2 anys, recorregant de manera itinerant els pobles de la Ribera de L'elaboració de la pàgina web de la 21 Assemblea, que no sé si vostès hauran entrat a veure, però és molt innovadora. Marcos, que fa ara 45 anys que se celebrava a Sueca la primera assemblea d'història de la Ribera, l'octubre, també, l'octubre de 1980. Quasi mig segle després, que es diu pronte, mig segle, inaugurem avui a Montserrat la 21a edició d'esta magna reunió científica que durant 3 dies, després de Montserrat, hi haurà una pròxima localitat, un pròxim poble on se celebrarà la 22a assemblea i en seguiran altres i altres. Portem ja quasi 50 anys d'assemblees i encara no hem arribat ni a la meitat del total de municipis que conformen la nostra comarca i que estan en l'esplèndid cartell que hi ha a l'entrada d'aquesta sala. Allí figuren tots els pobles de la comarca, de la Ribera, administrativament dividida en alta i baixa, però que en l'assemblea no hem fet mai cas d'esta. Han contribuït a crear consciència sobre el valor d'aquest patrimoni i a fomentar la seva protecció. Un dels moments més greus que va tenir la comarca en aquest aspecte va ser l'any 82 amb la Pantana de Tous. Recordo que en aquells moments, simplement per obres, Aurelià Bairón, us recordaran que ara que ell no era l'arxiver, però l'arxiu d'Alzira, que sempre havia estat dalt de l'últim pis de l'edifici de l'Ajuntament, l'havien traslladat provisionalment a una planta baixa. S'hauria pogut destruir el millor arxiu que tenim en la comarca, no sols per a la història d'Alzira, sinó de moltes altres poblacions que, començant per la conferència inaugural, les distintes comunicacions que es presentaran esta vesprà, demà tot el dia, el diumenge de matí, com totes les que s'han presentat i s'han debatut, s'han discutit en cada assemblea, han estat o estan en curs de publicació per part de prestigioses editorials com les edicions Alfonso Magnànim en aquest moment, la Universitat de València, publicacions de la Universitat de València, o la Universitat Politècnica de València, o per a perdre'ns en ell, fugint del present, perdre'ns en l'evocació nostàlgica, sinó per a explicar i entendre millor els problemes d'avui en dia, els reptes actuals que s'hi plantegen a la nostra societat. I això és el que volia dir. Moltes gràcies. De complir de nou amb una tradició ja molt llarga de la nostra facultat, que és la col·laboració amb les diferents edicions de l'Assemblea de la Ribera, d'Història de la Ribera. Hi ha una col·laboració molt antiga i ja em dóna cosa dir-ho perquè té els mateixos anys que jo mateix. Però sí, i ja molt a les properes edicions, així que si els ajuntaments que se vulguin animar per a dintre de 2 anys o dintre de 4 anys, que sàpiguen que comptaran amb la col·laboració de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de València. I res més, com sempre el programa és un programa molt apretat, amb moltes col·laboracions, 32, 34, has comentat? Doncs suposo que seran uns dies molt intensos. Allí la beneficència on està tota l'àrea de cultura i ja estem ja en marxa per a poder fer una cosa decent, per almenys decent i que siga una cosa de referència. Alcaldes en funcions, Marcos, cronistes així de Montserrat, el que s'ha dirigit tot això. Me va quedar marcat el que se va fer en Benimodo ja el 2012, que va ser de les coses més importants. És per això que l'Assemblea d'Història de la Ribera sempre ha comptat amb el suport dels diferents ajuntaments i també de la Diputació de València, a la que ara tinc l'honor de representar en la seva àrea de cultura. La Diputació de València comparteix filosofia amb l'Assemblea d'Història de la Ribera i, per exemple, a través, com ha dit Antoni Furió, de la institució Alfonso el Magnànim, s'encarreguen de publicar els magnífics llibres
que ixen d'ací i que recopilen investigacions que són claus a escala local i comarcal i també en l'àmbit de la nostra província. Dels llibres que publica l'editorial de la Diputació, l'editorial pública dels valencians, que tan bé té a fer el món dels llibres i la investigació acadèmica de la nostra terra. Us dono les gràcies per haver-me convidat i espero que tingueu una bona assemblea d'història, com no pot ser d'altra manera. Moltes gràcies a tots. L'Asamblea és sempre un tema especialment important per al nostre municipi, ja que presta especial atenció a la tradició de la pilota valenciana, un esport tan important per a tots els montserraters i montserraters de la memòria col·lectiva de la Ribera. Des d'ací vull agrair l'esforç de tots els investigadors i col·laboradors que fan possible aquesta assemblea i també a totes les persones que han ajudat a organitzar-la. Gràcies a ells podem conèixer i valorar millor el nostre passat. Vos desitjo unes jornades plenes d'aprenentatge, diàleg i descobriments i espero que aquesta assemblea siga, un any més, un punt de trobada i celebració de la nostra història i cultura en la 21a edició de l'Assemblea d'Història de la Ribera. Moltes gràcies. Amb nosaltres el doctor Víctor Agulló Calatayud, sociòleg i professor titular del Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Universitat de l'Esport i Història de les Manifestacions Culturals Valencianes vinculades a l'esport. Va ser cap de protocol, estudis i documentació de la Federació de Pilota Valenciana entre 2006 i 2013. El xoc de la pilota valenciana en la Ribera del Xúquer en la perspectiva Jocs de pilota se juguen arreu del món. Per tant, farem aquesta breu panoràmica dels jocs de pilota arreu del món. Seguidament ja entrarem dins del que ha succeït en el joc de pilota a mà en territori valencià i en un tercer moment farem ja una vessant, com comentàvem, més cultural, perquè la pilota valenciana, que com ja s'ha anomenat, forma part i està declarada Patrimoni Cultural Immaterial, és BIC. Per tant, ens endreçarem també en tota aquesta vessant cultural que ens pot oferir el joc de pilota. I acabarem amb unes reflexions finals. El primer per la pregunta. Des de quan se juga a pilota en l'antic regne de València? Bueno, ahí n'hi ha controvèrsia, però la majoria d'estudiosos opinen, estimen que, com tenim en la imatge, i com en tantes i tantes altres coses, la nostra herència seria que trobem dedicats al joc de pilota. Després també voldria destacar el tema de la literatura, que ja m'he referit abans, i tenim també alguns llibres clau. Voldria posar en valor a dues persones, una és d'ací, de la comarca, que és Bauset, com un dels grans cronistes orgullosos de tota la feina que esteu fent des del club, des de la base, combinant aquests jugadors més majors, les nous, les dones. Tot això es fa que puguem vislumbrar amb més optimisme el futur de la pilota, que vist en perspectiva històrica heu vist que no sempre ha estat fàcil.